Quanta, quanta, però quanta guerra! Ha hagut d'arribar una pandèmia global perquè les sensibilitats artístiques hagin girat la mirada cap a una altra pandèmia, la de la guerra. Els successius confinaments arran del coronavirus, el treball a casa, la incertesa sobre si un espectacle es podria o no es podria estrenar, la precarietat que la crisi ha deixat en el sector teatral, tot plegat ha propiciat la programació d'espectacles gairebé en solitari per facilitar el procés d'assaig lluny del treball col·lectiu, fins a trobar-se a l'escenari amb un, dos o mitja dotzena més d'intèrprets i conjuntar el resultat de cadascun d'ells. Tres d'aquests espectacles, estrenats recentment, parlen de la guerra, de la que hi va haver, de la que hi ha, de la que hi haurà. I ve a la memòria aquella expressió en clau de Plany que va deixar l'escriptora Mercè Rodoreda en una de les seves últimes novel·les, però ara ampliada i augmentada. Quanta, quanta, però quanta guerra! És així, escoltant els testimonis de Svetlana Alexievich o els de la corresponsal de guerra Mary Colvin o la del fotoperiodista sud-africà Kevin Carter o els testimonis més anònims de les dones violades i oblidades de la guerra de Bòsnia. Sembla com si aquells altres testimonis sovint vistos a través de la ficció basada en el genocidi nazi hagin quedat ja allunyats de la memòria més pròxima. I tot perquè la bielorussa Svetlana Alexievich parla gairebé d'avui mateix quan dona veu a les dones que han lluitat de sempre a la guerra i que havien quedat ofegades per l'heroisme aplicat habitualment als guerrers. La periodista nord-americana Mary Colvin ho fa de les vivències infernals que havia viscut en diferents confrontacions bèl·liques o de l'encara vigent genocidi sirià, on ella mateixa, a la ciutat d'Homs, el 2012 va perdre la vida. El fotoperiodista sud-africà Kevin Carter reviu els escenaris que havia imprès amb la càmera penjada al coll i de com trepitjava la feble maroma entre el neguit o el deure professional de captar la imatge o el neguit o el deure moral de salvar la víctima. Recordis la polèmica foto de la nena sudanesa i el voltó darrere que la vetlla i que li va donar el Premi Pulitzer. Aquests tres espectacles tenen un tret en comú. S'acosten a la realitat de la guerra impregnats de la influència mediàtica dels últims temps. Periodisme, documental, denúncia. Amb una dramatúrgia que oscil·la entre la poètica i la tragèdia i s'han revestit especialment d'una il·luminació que centra el focus d'atenció en cadascun dels rostres expressius dels protagonistes, entre la calidesa i el to tenebrós, perquè darrere de cadascun de tots aquests testimonis hi ha també el fantasma de la mort. Els tres tenen el do de deixar una fiblada en els espectadors i els tres sembla que convidin a exclamar amb una certa impotència: quanta, quanta, però quanta guerra!